Alumnes del mestre Emili Picó. Any 1928. Hi podem veure en Josep Soler de Cal Ferrer, en Joaquim Albiol, fill del Josep de la Casilla, anomenat també el Quimet de Mallorca, en Ramon Farell, Pepet Girbau de Cal Viloca, Valentí Selva de Cal Pèsol, Bartomeu Ventura de la Cooperativa, Josep Gasull de Cal Armengol, Anton de Cal Massip, entre d'altres. Fotografia del 1929. Mestre Emili Picó. A la fila de dalt, començant per l'esquerra, en Francisco Casas de Cal Cabanyes, en Joan Vila de Cala Marieta Ramon, l'Emili Gibert de Cal Perico, el Josep Casas de Cal Cabanyes, el Ramon Farell, l'Emili Riba, el Josep Noguera. Entre d'altres, hi ha a continuació, barrejats, en Ramon Vidal, el Bartomeu Ventura, el Nicolàs Fargas, el Vicenç Torres, el Pere Ventura, el Joan Cos, l'Arcadi Sala, Francisco Girbau, Josep Girbau, Emili Gallego, Jaume Riba, etc. etc. Alumnes de la mestra Teresa Ossés, entre d'altres Maria Claramunt, Maria Teresa Codina, Rosa Bosch, Mercè Peirón, Teresa Galbany, Magda Balada, Pepita Galbany, Emília Girbau i moltes altres. Una de les primeres excursions a Barcelona fetes amb autocar. A continuació, degut a que són tants els personatges que van apareguent a les següents fotografies, deixem que l'espectador sigui el que els identifiqui i els descobreixi.